principal problema és que gent com tu, o gent com la Juliana Canet, o gent com el Long, o gent com la Gemeta la Divina, o jo què sé, qualsevol que se us vulgui acudir, és pràcticament impossible que es puguin guanyar la vida fent contingut en català. Només diu que la gent com el López Norman, Juliana Canet, etc., no és pràcticament, diuen, és pràcticament impossible que es guanyi la vida fent contingut a internet. Vale? fent contingut en català. O sigui, en català, diu. Però bueno, jo diria a internet en general, val? I aquest impediment, que té, entre altres motius, com funcionen els algoritmes, com les xarxes filtren el contingut en català, perquè ell ara parla del català, però és que això passa exactament amb tot, amb castellà, amb anglès. Com promocionen o no promocionen, com es monetitza, etc. Aquest impediment fa que menys gent s'hi dediqui. O que gent, sobretot, que la gent que val, la gent que és molt bona, estigui molt tentada de passar al castellà o passar-hi directament. Perquè jo ho he explicat moltes vegades. No és que jo en castellà guanyi 20 i en català guanyés 10. Hòstia, tu, és que vols guanyar més diners. No, és que en castellà he tingut una carrera i en català no l'hagués pogut tenir. Directament. O sigui, totes les coses que jo he fet no haguessin passat. Vale. Ell diu que ha tingut una carrera en castellà i que tot el que ha pogut fer doncs li ha fet, no?, tenir aquesta carrera i poder-s'hi dedicar, no? Que diu que en català això no ho aconseguiria. Llavors, crec que és exigir molt, no, però demanar molt que la gent renunciï a una cosa per molt convenciment que tinguin de fer servir el català i de creure que el català és important. És dur, és trist, no hauria de ser així, i jo admiro moltíssim, i ho dic de veritat, tota la gent que feu contingut en català, perquè teniu el triple d'obstacles que la gent que no fan contingut en català, que ja és difícil per ells, doncs per vosaltres encara és més, i crec que és important, i crec que quan el català empitjora i els meus fills no tenen referents en català, jo no puc dir, és que jo vaig fer el que vaig poder. No, jo no he ajudat a això, però crec que és una situació molt difícil que no es pot arreglar simplement per la voluntat de gent com vosaltres. No, està clar. Per desgràcia. Ningú és superheroi aquí. Sí. No, és que tant de bo, és a dir, tant de bo fos així. Hi ha gent que em contraargumenta a dir és que si l'Auronplay, no sé què, si tots els que sou catalans féssiu contingut en català, la cosa seria diferent. Jo, de veritat, crec que no. Ja no és que haguem d'exigir o demanar, és que de veritat crec que no seria així. Perquè si jo cregués que seria així, potser jo ho hagués enfocat diferent, no? I al final la gent que està vivint del seu contingut d'internet, com la Juliana, com el Long, etc. Ja està, ja s'ha contradit. Ho heu vist o no? Ho heu vist o no? S'acaba de contradir. Primer ha dit, és pràcticament impossible viure d'internet en català, no sé què. I ara diu que la Juliana, el Long i tal estan vivint d'internet i de fer-ho en català, òbviament, perquè no ho fan en castellà. Val? O sigui que sí que estan vivint. Val? Aquí ja s'està contradint. Ho estan fent perquè la corporació... Ell diu que, clar, el tema és que els ha fitxat a la corporació i que, clar, tenint el mecenes, per dir-ho d'una manera, darrere de la corporació, doncs llavors s'hi poden dedicar. Doncs els ha fitxat, cosa que em sembla fantàstic. Sí, és a dir, tenen un suport institucional, entre cometes, parlant de la corporació. Sí. Que, per cert, no és només la corporació, la que ha fitxat a aquesta gent. Vull dir, al final, la Juliana també fa coses que no tenen res a veure amb la corporació. Fa coses per altres entitats i per altres empreses, val? També d'anuncis i coses d'aquestes. Si entreu als seus canals ho veureu. O sigui que no és només la d'això, s'està guanyant la vida també amb molta... Em sembla que està fent també uns vídeos per una llibreria de no sé quin barri de Barcelona i fa com recomanacions i tal. I també l'ha fitxat al Liceu, em sembla que va ser, per fer uns vídeos curts amb el Sir Joan parlant de diferents obres de teatre, no sé què. I això no té res a veure amb la corporació. O sigui que sí que s'estan dedicant. Sí que és gràcies a internet que estan tenint feina i que estan treballant d'això. De mitjans, sí. Com a paraigües institucional. Però si no existís, no podríem viure. A nivell privat, no? A nivell privat. Clar. I sempre és a nivell privat. Sempre és a nivell privat. I ara veureu el per què. Llavors, això és un impediment molt gran. Com es canvia? No ho sé. No en tinc ni idea. De veritat, no ho sé. No sé com es podria canviar. No sé què podem fer. Crec que activisme com el de Twitch en català, per exemple, ha sigut fonamental, perquè que Twitch reconegui la categoria català sembla una tonteria, però no ho és. No ho és gens, perquè la gent que vol buscar contingut en català et pot trobar a tu, Norman, i si no abans, quan no existia aquesta categoria, no et trobaria. Literal, tal qual així. Per tant, el mateix passa amb TikTok.
També t'he de dir que la gent que arriba per buscar l'etiqueta en català, no tinc les dades, però no crec que sigui gaire. D'acord, però no són gaires. Hi és l'opció. Sí, però és que abans no hi era l'opció. No són gaires perquè tots, per sort o per desgràcia, tots són bilingües. I per tant, jo què sé, jo veig contingut jo sobretot veig contingut en anglès, però veig contingut en anglès, en castellà, en català, a mi m'és indiferent. El fet que et sigui indiferent... L'out consumer aquí ja està donant les seves preferències i és per això que té aquesta opinió i és perquè ell li és indiferent a l'anglès, al català i al castellà. Fa que si tens 250.000 ofertes en castellà i 3 en català, doncs acabis agafant més sovint contingut en castellà, és que és lògic. I no hi ha més oferta en català, doncs per això, pel que he dit. Si tu, Norman, tu, no et vull posar exemple tu, però algú que diu, hòstia, és que jo em podria guanyar la vida si ho fes en castellà, podria deixar la meva feina, podria viure d'això, hòstia, em podria anar molt bé, o puc seguir fent-ho en català mentre tinc una altra feina i tal. És una tentació gran i això fa que justament els millors i els que tenen més talent i els que podrien arribar a fer més coses acabin marxant perquè al final tu saps, això és molt sacrificat, tu hi poses un munt d'hores i si això no et dona per viure, doncs al final la gent es cansa, és que és normal i és molt difícil viure d'internet, en català, en castellà i en anglès. Ara qui ho diu, és molt difícil viure d'internet en català, en castellà, en anglès, en qualsevol idioma realment, és que és això, és que és bastant difícil o pràcticament impossible viure exclusivament d'internet. Una altra cosa és després tot el que envolta, val? És molt difícil viure de Twitch, és molt difícil viure d'Instagram, és molt difícil, molt poca gent ho aconsegueix. Si a sobre hi poses una doble muralla, que és el fer-ho en català, doncs funciona pitjor i ja està. I jo ho veig així i si ho veiés diferent, doncs actuaria diferent. El que faig jo respecte al català, doncs, quan ven la meva dona i els meus fills, amb ells parlo en català sempre, doncs en el directe també parlo en català. Explico quan la gent em pregunta, això és en català, comparteixo contingut en català. Ara mireu el que diu, Col·laboro en català també. Col·laboro en català. Treballo en català, surto a BTV, surt a BTV, el pop-up, el pop-up. Sortia a la línia abans que el xapessin, no per culpa. Vaja, que té molts altres llocs que sí que utilitza el català, però on te col·labora, i jo el que em pregunto és com ha aconseguit ell aquestes feinetes, val? Perquè tu per la teva cara bonica no et contracta ningú, val? Sempre et contracta algú si aquest algú creu que pot treure profit del teu talent en el seu negoci. Val? Llavors, que l'hagin contractat al pop-up, que l'hagin contractat a BTV o qualsevol altra cosa que faci, i ara ho explicarà, serà per algun motiu. Hi ha gent que em diu, Roc, és que jo ho faig en català perquè no ho sé fer d'una altra manera, entén-me, no ho sé fer. I dic, doncs genial, hòstia, perfecte, però és que jo ho faria en anglès, jo vaig estar fent proves per fer vídeos en anglès. Està provant de fer-ho en anglès, que suposo que no li va anar bé. Jo volia obrir un canal en anglès, però no podia, o sigui, sé parlar anglès i el parlo bé, però no em sentia prou còmode com per fer contingut en anglès. Si no, estaria fent contingut en anglès, vull dir, és que perquè justament arribo més gent i m'obriria nous camps i tal, no? Però això ho entenc perfectament, vull dir que al final és lo xulo, que jo et veig a tu i dic, hòstia, és un tio... Mira, moltes vegades jo estic molt d'acord, m'agrada molt l'Out Consumer com parla, perquè s'explica molt bé i tal, i quan parla ho fa sempre enraonant i tal, no? Potser l'única cosa que li criticaria a l'Out Consumer, al Roc, que no estic d'acord amb ell, és que ell, per molt que és català, que parla en català a casa amb la seva família, etc, i que dona suport també al català perquè, vulguis o no, fa aquestes coses, el que no m'agrada és l'actitud aquesta que té el Roc d'aniquilar els idiomes, realment. O sigui, no s'estima prou la llengua pròpia, almenys el català, com per imposar-lo per davant de les altres llengües. Al final és el que diu, no diu, si jo em pogués guanyar la vida en anglès, ho faria en anglès. Val? Com dient, tampoc m'importa el castellà. Realment no li importen els idiomes com a una entitat, sinó que realment per ell l'idioma és un mitjà de comunicació i punt. Val? No és tot el que representa darrere, tema cultura, tema identitat pròpia, etc. Perquè realment el que està dient és això, bueno, jo parlo català si el català em serveix, jo parlo castellà si el castellà em serveix, i parlo en anglès si l'anglès em serveix, no? I al final utilitzaré l'idioma que a mi em serveixi, doncs, per guanyar-me la vida, per poder-me comunicar amb els altres, etc. No? I és potser la part i per això té aquesta actitud, i per això diu el que diu, la part que a mi no m'agrada, no? Sí, ma germana també és així, de l'out consumer, no? Amb tot l'altre, jo estic sempre molt d'acord amb ell, m'he vist alguns directes seus a Twitch
i alguns vídeos seus a YouTube i tal, i estic molt d'acord amb moltes de les coses que opina, i crec que és una persona super sensata i tal. Bueno, ja té una edat, té 44 anys, o sigui que és normal que sigui així, no? Estic molt d'acord amb moltes de les seves opinions i de les seves ideologies, però aquesta, pel tema de l'idioma, no estic gens d'acord amb la seva opinió, perquè infravalua tot el que aporta una llengua pròpia, val? I li és bastant igual. O sigui, el que demostra és que li és bastant igual al català, al castellà, a l'anglès, li és igual als idiomes. YouTube, a la meva època més bona, van ser... Em sembla, el màxim que he guanyat a YouTube a la meva època més bona van ser, em sembla, 1.600 euros bruts un mes, que estava... 1.600 euros bruts un mes? Molt bé, Parlem ara de que tens pràcticament 800.000 seguidors a YouTube. Sí, no, exacte. No, perquè està bé posar les coses en context. Sí. 800.000 seguidors a YouTube, I en d'això, sí. No, sí, exacte. Bueno, era una època que jo tenia 3 milions de visites al mes. Vale, cobrava 1.600 euros al mes bruts per 3 milions de visites. És el que diu. Amb això estic totalment d'acord, val? Que les visites, en certa manera, no fan que puguis viure d'internet. Directament, val? Ell viu en part de les visites. És a lo que vaig ara. Perquè ell argumenta és molt difícil viure d'internet, és pràcticament impossible viure d'internet en català. Val? Per què? Perquè ho enfoca tot en el número de visites, el número de subs, el número de donacions, el que et pot generar, els diners que et pots generar a través de YouTube, Twitch, directament des de les plataformes. I ell posa el seu cas concret i en això sí que estic totalment d'acord, que és, tinc 3 milions de visites en un mes i cobro 1.600 euros bruts aquell mes. Que si has de pagar autònoms, que si has de pagar l'IRPF, perquè ell, en definitiva, és un autònom que treballa en diferents projectes i per diferents publicitats o el que sigui, no? Al final és autònom i treballa per projectes, no? El fet de ser autònom i haver de pagar, no sé, 200 i pico euros de quota autònoma al mes, més un IRPF que és un 21% del que tu factures que no t'ho donen fins al cap d'un any quan fas la declaració de la renta, més XX i despeses i no sé què, clar, 1.600 euros un mes i amb 3 milions de visites, és que ni en anglès, ni en castellà, ni en cap idioma pots viure així, perquè et poleixes tot el que guanyes directament de les visites o de les subs o de les donacions. Tu poleixes. És impossible viure així. Val? Per tant, no és impossible o pràcticament impossible viure d'internet en català. No, és que és pràcticament impossible viure d'internet en qualsevol idioma. Val? I a ell li passava això. I per això ell, i ara ho explica, no només viu d'internet, perquè sí que en part viu d'internet, sinó que viu d'altres coses, no? Però aquestes coses són generades gràcies a internet. Val? Llavors, aquí és on està amb la seva mentida de que si fas contingut en català o si fas contingut en qualsevol idioma no puguis viure d'internet. Pots viure d'internet, però no directament d'internet, però sí indirecte. En 3 milions de visites, 3 i pico, cada mes, a YouTube, doncs el que em donava era això, un desembre, 1.600 euros bruts. Que bruts. Molta gent podria viure de 1.600 euros bruts. Jo, amb 2 nens i tal, doncs, ens aniria una mica just. Però bueno, estaria molt bé. Però això va ser un mes, ara ja no, ni molt menys a YouTube. I a Twitch, per exemple, estic guanyant ara 700, 800 euros. Clar, diu que a Twitch està amb les subs, suposo, donacions, etc., doncs està guanyant entre 700 i 800 euros al mes. Bruts al mes, que està molt bé, insisteixo, molta gent que diu, home, doncs ja m'agradaria a mi, per descomptat, però no podria viure només d'això. No podria viure només d'això. Està vivint en part d'això, però no només d'això. Està vivint d'altres coses que li genera el fet de viure d'això, també. Vist de campanyes de publicitat. Vist de tallers que faig, d'educació, quan he fet projectes doncs m'han fitxat per fer de presentador, col·laboracions que faig... Col·laboracions... Allà, doncs va sumant tot i al final doncs queda un bon sou. Va sumant tot i li queda el bon sou. Val? Llavors, clar, viu d'internet o l'outconsumer? Òbviament que viu d'internet. Que viu exclusivament d'internet, exclusivament de lo que genera ell a les seves plataformes d'internet? No.
Viu de totes aquestes altres coses que jo estic convençut, i això ell ho ha de saber, no les tindria si no fos per tot el bagatge que té a internet. Perquè al final, la carrera que ha dit abans, però ho diuen al vídeo després, la carrera que ell s'ha fet de 8 anys o de no sé quants anys a internet, crec que és més, no sé quants anys és, tota aquesta carrera que ell s'ha fet a internet és el que fa que ara pugui tenir totes aquestes coses. I és el mateix exemple que ha posat ell, perquè ell ha posat aquest exemple abans, amb la Juliana Canet, o per exemple amb el López Norman, o amb qualsevol altre, el Long i de més, que al final aconsegueixen feines fent el que ells fan a internet a altres llocs. Però llavors sí que viuen d'internet, perquè si la Juliana, etc., tota aquesta gent no fes el que fa a internet, no aconseguiria aquestes feines. Una cosa és que cobris directament d'internet i una altra cosa és que cobris gràcies a haver fet coses a internet. Per tant, aquí està una mica la mentida que diu que en català doncs, no pots viure d'internet. En català sí que pots viure d'internet, el que passa és que no viuràs directament d'internet, no viuràs del que fas a internet, o sigui, el que fas a internet no et proporcionarà directament els diners com per poder viure d'allò. Però sí que és veritat que el fet de fer coses, i ara estem parlant d'internet, però això entra a qualsevol àmbit de la vida, si tu fas coses, al final, i aquestes coses evidentment les fas amb passió, amb ganes, les fas bé, i t'hi dediques, etc. Al final és molt probable que algú et trobi, que li dongui valor a allò que estàs fent i que et contracti o et pagui per alguna altra cosa relacionada amb allò que has fet. Val? Tot el que ell ha aconseguit, és una altra escala, òbviament, però ell tot el que ha aconseguit fent coses en castellà ho ha aconseguit gràcies a tot aquest temps que hi ha dedicat a fer aquestes coses per internet. Hagi cobrat o no hagi cobrat res. El guany directe no el tens amb internet, en aquest cas. Però el guany indirecte sí que el tens. I l'Odd Consumer l'ha tingut. L'Odd Consumer, per dedicar tot aquest temps a YouTube, a Twitch, ha tingut un guany indirecte. Igual que l'estan tenint doncs, la Juliana, etc. Per tant, jo diria, vale, pràcticament no pots viure d'internet. I això és així. És així. Hi ha com a molt 100 persones en tot el món que poden viure exclusivament d'internet. Per exemple, l'Ibai. L'Ibai és el cas més extrem, no? Que va fer un vídeo fa poquíssim parlant de la velada de l'any i va dir precisament això, va dir que ell, si hagués volgut, si Ibai hagués volgut, hagués guanyat una pasta amb la velada, perquè si hagués agafat i hagués dit, mira, en comptes de fer-la gratuïta per Twitch i en comptes de que la gent vingui a l'estadi on ho van fer de manera gratuïta, jo poso que les entrades valen 10 euros i em forro, saps? Perquè si hi ha 10 milions de persones que ho veuen, ho poso 10 euros, que ja veus tu 10 euros el que és, aconsegueixo 100 milions d'euros i em forro, val? Per tant, en aquest sentit, Ibai sí que ho pot fer això, val? Sí que pot renunciar a viure d'internet en aquest aspecte, però perquè ell té moltes altres coses. Inclús Ibai, que va dir que havia perdut diners, va dir que la velada li havia sortit deficitària amb el que s'havia gastat perquè no havia volgut cobrar res d'això. Evidentment sí que potser li ha sortit deficitària a nivell de números, amb el que ell ha invertit, però és una inversió, no és un gasto, no és que hagi tirat els diners per la finestra, és una inversió, perquè al final potser directament no ha recuperat la inversió, però sí que indirectament li ha suposat, per exemple, li va suposar 100.000 subs o alguna cosa així, per la qual segurament no va cobrir totes les despeses, però a la velada hi van haver-hi sponsors que van pagar per sortir allà, perquè no pagaran perquè són col·legues, van pagar perquè són marques i són sponsors. I a més això li ha proporcionat molta més fama, arribar a molta més gent, arribar a fer un rècord a Twitch, arribar a les notícies, que més empreses el coneguin i vulguin treballar amb ell. Hi ha tot un benefici indirecte que està associat a fer coses a internet. I és aquí on te pots guanyar-te la vida. Val? Per tant, el tema de que no pots guanyar la vida a internet és una mentida en cert aspecte. Val? En cert aspecte, en el que és el guanyar-se la vida directament, és així. Però en guanyar-se la vida indirectament, no. Perquè, òbviament, a l'Ibai, per exemple, en aquest cas, li feia il·lusió fer això, ho va fer segurament perquè volia i tal, i perquè podia, òbviament, però segur que ha tret molt benefici de fer això.
potser no monetari, però de moltes altres maneres tu pots treure benefici, no? Us mola fer coses per internet, igual que si us agrada fer coses que no siguin d'internet, és igual, si teniu una passió i alguna cosa que us agradi molt fer-la, sempre que sigui visible aquesta cosa, sempre que aquesta cosa la feu amb molta passió i moltes ganes, podeu arribar molt lluny i us podeu dedicar a això. Per exemple, poso més casos. Fins fa 2 dies hi havia els 5 minuts més. Els 5 minuts més, el podcast de videojocs en català que es feia a gaming.cat. Aquest podcast el vaig crear jo fa 3 anys. Vaig només poder fer la primera temporada perquè amb la família, el nen i tal, no podia dedicar-m'hi, eren moltes hores, val? Però jo volia que seguís aquest podcast i el vaig poder traspassar al Xen, al Xus i al Baldomar, no? I al final ells 3 van estar portant el podcast i l'han portat, no sé si durant, que han sigut 2 anys, però és que gràcies a aquest podcast, gràcies al podcast aquest de videojocs, ara el Xen, el Xus i el Morfeio fan un podcast a BTV. Els han fitxat, em sembla que el Xen per això em va dir que no cobraven res, però, hòstia, ja estan fent algo semblant, fan una espècie de podcast a BTV, no? I arran d'aquest podcast estic seguríssim que han sortit altres coses, no? Al final és, si tu fas alguna cosa i aquest alguna cosa té certa visibilitat i ho fas bé, això et pot proporcionar moltes altres coses. Val? Et pot ajudar a ser visible, a que la gent s'interessi per allò que estàs fent i et diguin, hòstia, per exemple, el Pel·lícules, no? El Pel·lícules, que ara també ha estrenat una secció crec que a RAC1, o no sé si és a RAC1 o no sé exactament a quina cadena és. Pel·lícules és un creador de contingut de YouTube, sobretot, i d'Instagram, que parla sobre pel·lícules, sèries i demés, val? Porta, no sé quant temps porta, però porta molt de temps fent coses a les seves xarxes, a YouTube, a Instagram, etc. No? A comentar pel·lícules, a comentar sèries i tal, i es dedica només a això. Jo estic segur que ell no ha cobrat res per fer això, no s'ha guanyat la vida d'internet, perquè i ho fa en català, per cert, no ha guanyat diners de YouTube o d'Instagram per fer això, però ara l'han fitxat i té una secció a un programa de ràdio on fa la seva secció de pel·lícules i sèries, i estic convençut que per això sí que cobra. Segurament no cobra molt, però cobra alguna cosa. Hagués aconseguit aquesta feina si no hagués fet el que ha estat fent a Instagram, a YouTube, que va guanyar un premi inclús per això? O hagués aconseguit aquesta feina? Jo crec que no. Perquè si tu no fas coses, no pots aconseguir feina d'allò. Llavors, el tema de guanyar-se la vida d'internet és que és una discussió que no és només pel tema de dir sí, cobro d'això i ja està, no. També hi ha el factor aquest de cobrar gràcies a coses que has fet a internet. I res, simplement volia comentar això, perquè em sembla sempre que, ja et dic, aquest discurs, a mi no m'agrada el discurs aquest de l'outconsumer que sempre porta, perquè trobo que en aquest punt és desencertat que digui això de que no es pot viure d'internet perquè no et genera directament,